Era un calorós 10 de juliol i la nostra selecció s'havia ficat a la final per primera vegada en la seva història, superant equips de la talla de Portugal, Paraguai i la favorita Alemanya. Amb gols de Villa davant Portugal i Paraguai i de Puyol a Alemanya. Davant tenien a l'Holanda de Sneijder i Van Persie, que no havien perdut cap partit. Eren a Johannesburg veient directe la predicció del gran Pulpo Paul. Aquest va vaticinar que guanyaria Espanya. Devien fiar-nos-en perquè mai havia fallat els pronòstics del partit. Van comprar el producte del Mundial, la Bubusela, i el hit del Mundial, el Waka Waka de Shakira. Ja teníem les entrades a les mans. Quins nervis. Estic dels nervis, tant de bo que guanyem. Villa ha de ser decisiu. I no t'oblides d'Iniesta i Iker. Jo crec que guanyarem amb el gol de Pedro. Doncs jo crec que marcarà Torres. Què dius? De segur que marcarà Iniesta. Va, anem a jugar un partit al Pro i a dormir, que demà serà el millor dia de la nostra vida. Uf, no puc dormir, quina emoció. 11 de juliol de 2010, el dia de la final. Estàvem desdejunant quan vam escoltar crits. La selecció havia arribat a Johannesburg. Anem a veure'ls, correu! Jo el vaig a demanar que em signen la samarreta. Doncs jo vull que em signen una pilota. 7 de la vesprada, Johannesburg, Soccer City. Vaja, quin ambient que hi ha. M'agrada l'homenatge a Nelson Mandela. Doncs a mi m'agraden més les animadores. Mireu, és Jimmy Jam i vol agafar la copa. Ai va, quin placatge que li ha fet ixe segurata. Va, que se l'emporten i que comenci el partit. 8:42, puntada de peu de Jong a Xavi Alonso. Al salto Xavi que se queda solo ahí ante Van Bommel. Vaya. Ese tío està boig. Això és roja. I tant que és roja, entrada criminal. 9 de la nit, comença la segona part. Vinga, Espanya, que guanyarem. Oh no, Robben davant de Casillas. Robben, vamos Casillas. Sí, la parada! Mare meua! Quin ensurt. Anem a la pròrroga. 9:50 de la nit, pròrroga. Oh no, Robben davant de Casillas. Que Carlos s'ha desmayat. Ai, mare! Entrega el balón para Fernando Torres, prepara el centro, la pide Iniesta, el rechace para Cesc para Iniesta. ¡Ay, fuera de juego! ¡Vamos, Iniesta! Dios pita ya. ¡Terminó! ¡Somos campeones del mundo! Toma! Avui és el millor dia de la nostra vida. Iniesta de ma vida!